Vull que quedi clar quin és l'objecte d'aquesta moció, perquè a vegades hi hem dubtat, no? Aquesta és una moció per millorar l'accessibilitat de totes, repeteixo, totes les parades d'autobús del municipi. Em sembla clau que en una ciutat de les dimensions de Sant Adrià l'accessibilitat sigui un pilar bàsic a l'hora de planificar-la de cara al futur. Però no ens heu trobat cap document escrit, cap compromís ferm per tal de fer un pla integral a totes les parades d'autobús com sigui possible per tal de fer-les accessibles. Un pla integral que estudiï totes les parades i totes les opcions. Penso, humilment, que no existeix i repeteixo que aquest és el principal punt d'aquesta moció. Ja sabem que l'equip de govern se'ns explica que s'està treballant, però no volem només que treballin, que això ja és donar per fet, que és la vostra feina. Volem que donin solucions i només cal voluntat, i les mocions són això, un posicionament polític que referma la voluntat i es converteix en un compromís amb la ciutadania per avançar en aquest sentit, en aquest cas en l'accessibilitat a totes les parades d'autobús. Però no és una moció d'Esquerra, és una moció de la ciutat, és una moció que neix d'una necessitat urbanística del segle XXI, que ha nascut de la reivindicació veïnal de persones que, cansades que l'Ajuntament no els solucioni el problema, s'apropen a l'oposició, i de fet em consta que aquests veïns s'han apropat a tota l'oposició en un intent de que es faci el que cal i es solucioni definitivament quelcom que porten mesos denunciant.